Bon dia, amics i amigues. Soc Elifat. Tinc 9 anys. Vaig a l'escola Beethoven. Faig tercer. Avui un llibre per llegir. El títol del llibre és Un tigre. L'ha escrit Montse Ganges. El meu llibre tracta sobre un tigre buscant seu lloc per viure. La botiga de joguines, la carnisseria, la biblioteca, el terrat, la granja, el mar, etc. Si ho voleu saber, llegiu el llibre. M'ha agradat molt perquè és molt graciós. Adéu, amics i amigues.